El Servei Valencià d'Ocupació i Formació, servei dependent de la Generalitat Valenciana, concedeix en realitat tota una sèrie d'ajudes i subvencions per a foment dels emprenedors i emprenedores a milers de valencians i valencians. Les persones que s'acullen a aquesta línia de subvenció han de cotitzar en els règims d'autònoms almenys un període de 3 anys per tal d'optar als beneficis que comporta. Aquestes ajudes necessàries per a la constitució dels negocis i empreses són un impuls econòmic per a l'inici de les activitats emprenedores. Però si el pagament no arriba a temps i no s'acompleixen els terminis, són una càrrega que pot condicionar el manteniment dels propis negocis. Així, la persona que rep pot perdre l'activitat sense haver cobrat l'ajuda i quedar amb més deutes que els que tenia inicialment per tota la inversió realitzada. Del total d'ajudes concedides l'any 2010, es van fer efectives el 42,7%. L'any 2011 i de les concedides del 2011 s'ha pagat el 1,6% en l'exercici 2012, segons els informes de la Sindicatura de Comptes. Amb tot això, existeixen retards acumulats de més de 3 anys. D'altra banda, cal dir que aquestes ajudes estan finançades en gran part pel Fons Social Europeu a través del Servei Públic d'Ocupació Estatal, a la qual cosa la Generalitat rep unes transferències per tal de realitzar un determinat programa que després no destina a aquest programa, ja que no paga els seus usuaris. Cal que sigui de nou l'administració local la que posar-se de part de la ciutadania reclami la aquesta autèntica asfíxia financera de la Generalitat que repercuteix negativament en molts col·lectius, els continus incompliments dels pagaments de les seves obligacions reconegudes, farmàcia, llibreters, autònoms, etc. Per tot això, es proposa el ple de l'Ajuntament de Carcaixent l'adopció del següent acord. Primer, instar als serveis dependents de la Generalitat Valenciana perquè faci efectives urgentment les obligacions reconegudes que té amb els autònoms que s'acolliren a la línia d'ajudes del programa de foment d'emprenedors. Traslladar l'acord a la Conselleria competent en la matèria i al president de la Generalitat. Pel que sabem, aquest tipus d'ajudes va funcionar prou bé fins a l'any 2009, però a partir del 2010 es començava a haver problemes de pagament. Això ha suposat que moltes persones que per tal de muntar el negoci van tindre que fer préstecs, endeutar-se per tal de muntar els seus negocis, hagi arribat al punt que alguns d'ells han tingut que tancar el negoci simplement perquè no han rebut l'ajuda. Aleshores, se trataria, ja que la Generalitat aquests diners sí que està cobrant-los i malauradament està destinant-los a altres coses, demanar a la Generalitat que es facin efectius aquests diners